Crec que són acusacions d'enorme gravetat i estem parlant de del número 2 de Convergència Democràtica de Catalunya. Creiem que són informacions molt greus i que deixen a una persona que mana precisament en el partit que governa Catalunya sota una sospita precisament de malversació i d'utilitzar diners públics en benefici de la seva formació o en benefici propi. Creiem que és insuportable per la ciutadania aquesta combinació de crisi econòmica, de crisi social i de corrupció política. I el que això expressa és que afegeix no només una gota, sinó aquí estem parlant, diguéssim, d'un cas de moltíssima gravetat que afecta el moll de l'os precisament del partit que governa a Catalunya. Veurem com evoluciona. Sí, nosaltres, com hem vingut defensant fins ara, entenem que la gent que ostenta aquest tipus de responsabilitats han de dimitir dels seus càrrecs públics, però també dels càrrecs interns del partit. Crec que és una qüestió fonamental de dignitat personal, però també de dignitat del propi sistema. I realment és esgotador exigir coses que són de sentit comú a les organitzacions polítiques, perquè aquí el veiem és que aquests casos es succeeixen, però en canvi aquí ningú dimiteix, tothom es cobreix les vergonyes. Nosaltres el que si acaba sent així entenem que s'hauria d'apartar dels seus càrrecs i que resolgués aquesta situació també amb la màxima celeritat. Però jo aquí, des de Catalunya, també voldria apuntar que apareixen noms del Partit Popular de Catalunya i amb això també volem emplaçar a la senyora Alicia Sánchez Camacho i també a la mateixa persona que apareix, el senyor José Ignacio Llorens, que és cap de llista del Partit Popular per Lleida, on apareix en aquests quaderns, en aquesta llista de persones que han rebut precisament finançament o possibles sobres. Per tant, el Partit Popular de Catalunya està també sota sospita i el que no volem és precisament que el Partit Popular s'amagui sota grans declaracions o posicions o actituds d'indignació i no respongui precisament en aquestes informacions que han aparegut.